Moltes tecnologies. Per tot arreu. M'imagino, si em dedico al màrqueting, tot màrqueting digital, m'imagino. Administració també, tot que sigui digitalitzat. Potser no tant, però que sí que tot el que fins ara es manté com a offline, que comenci a haver-hi tota aquesta part. Ja té un pes molt fort l'online, no? Però cada cop més i més. Envoltada totalment de tecnologia i aprenent molt dia a dia. La meva feina aquí 5 anys, me l'imagino... Bueno, jo sempre he volgut crear la meva empresa, però no seria la típica empresa de despatxos, ordinador i posa't a teclejar, no? Sempre m'he imaginat com, per exemple, a Google, que tenen tobogans per tot arreu, etc etc. O, per exemple, havia pensat a la meva porta d'entrada, doncs, cada vegada que entressis a l'oficina, entressis donant una patada a la porta, no? I així entres amb ganes, i tot aquest tipus de barbaritats que t'alegren el dia, encara que sigui una tonteria, però al final l'actitud compta més que l'experiència i el treball. Uf! amb més tecnologia al nostre entorn, i que, bueno, per minimitzar errors, i on em veig jo, doncs, no ho sé. A veure, les coses seguir estudiant també, no només acabem aquí. Uah! Una mica difícil, no sé. Jo espero amb feina i no sé, treballant del que m'agrada, espero. Que segurament és veritat, em costa imaginar-me-les, però bueno, suposo que és com ha passat fins ara, no? Ja han sorgit professions que ningú s'esperava que sortissin, però és el normal, tampoc sabem les noves tecnologies que hi haurà, doncs això, noves professions que comportin aquestes noves tecnologies. Segurament és veritat. És una, bueno, és una cita que ja havies sentit parlar i jo crec que és cert que hi ha moltes coses que encara no s'han descobert i hem d'encara tirar molt més endavant. Penso que sí, i més amb el món digital actual tens una capacitat il·limitada i pots donar voltes a la teva creació, que sempre hi haurà algú nou per crear. Bueno, m'imagino que no serà... Crec, tot això és el que pot sorgir de la meva imaginació. I no imagino tant ordinadors, sinó més aviat tipus tablets, coses més mòbils, no res quasi bé fixa, perquè, bueno, al cap i a la fi, això de sentar-se a algun lloc per escriure el que fas de la teva feina, quan també tens altres coses, si ho pots anar fent mentre vas passadís amunt, passadís avall, també estalvia temps i, bueno, recursos. I al final són diners, el temps de les persones. Home, jo crec que cada vegada més s'anirà informatitzant tot i les poques coses que queden a paper, perquè ja s'ha avançat bastant a la infermeria, ja pràcticament tot serà informatitzat i no es farà servir el paper. La majoria de professions estan per inventar, però no perquè ho digui jo, sinó només cal donar un cop d'ull en el passat. Tu pregunta-li en el teu pare, bueno, o en el teu avi, quines de les professions que hi havia avui, bueno, li fas un llistat de totes les professions així modernes que tu creus, li fas un llistat, li passes i dius, mira, i et dirà, no existeix ni aquesta, ni aquesta, ni aquesta. Simplement perquè el món evoluciona molt més ràpid del que ens pensem, i cada dia neixen noves professions. Però és que no és que neixin, és que sorgeixen d'oportunitats que surten del mercat i que les persones més espavilades són capaces d'identificar-les i crear-se i vendre's com que poden ser útils d'una manera determinada, i així és com es crea, jo crec personalment, un lloc de treball. La universitat pot ensenyar moltes coses, però sí que és veritat que en 5 anys vista, 10 anys vista, hi haurà moltes professions que hauran canviat, hi haurà moltes professions que hauran pivotat, hi hauran algunes que hauran desaparegut, hi hauran algunes altres noves que hauran nascut. Aleshores, jo crec que aquí ja depèn de la persona, de la capacitat que tingui, de la flexibilitat que tingui d'adaptar-se a les circumstàncies. Això són habilitats amb les quals neixes o amb les quals es poden anar treballant, i això és una cosa que jo crec que seria feina de la universitat, perquè una persona pot ser ja de per si més proactiva, més facilitat per adaptar-se segons quina situació, però la universitat hauria d'emputxar el fet aquest de que els alumnes siguin capaços de pivotar, de saltar, d'atrevir-se a provar una nova cosa, de no arrelar-se a un pensament que tenien quan van
entrar a la universitat. Jo vinc a fer ADE perquè vull ser comptable. No, perquè potser durant el procés de la universitat, potser si t'ensenyen a ser flexible, adaptar-te, totes aquestes coses que he estat dient ara, si ets de ment oberta i t'obren la ment aquí a la universitat, potser canvies de... Bueno, potser estic completament segur que canvies de mentalitat i no cap a malament, perquè canviar cap a malament, canviar de mentalitat no és cap a malament. Jo considero una evolució, per tant, cap a positiu.